Invertim en vostè, invertim en el seu futur. Perquè sabem que invertir en vostè, en el seu confort i en el seu desenvolupament econòmic és invertir en un futur millor per a tots. Estabanell Energia, sempre a prop seu. L'any passat el veredicte anunciava que la colla dels blaus eren els guanyadors de la Festa Major, un títol que els blancs volen recuperar aquest 2014. Per fer-ho compten amb molts actes nous i alguns asos a la màniga, com la creació d'un festival musical. Aquest any hem organitzat com a animació al carrer, és a dir, a part dels actes que surten al programa, ja anem fent algunes coses i aquest any hem organitzat un cicle de concerts, un festival internacional de música al carrer, el FIMAC, i són un conjunt de concerts, hi ha 7 concerts diferents, diferents dies de Festa Major, de grups de locals, n'hi ha d'internacionals, i els podeu trobar a blancs.cat/FIMAC, hi ha tota la programació. Els èxits esperen que arribin també gràcies als nous grups. Tenim un parell de grups nous que comencen aquest any a la colla. Un d'ells organitza el Super Blanc Kart, que és un concurs de karts així inspirat amb el joc de Mario Kart. I un altre és el Swing and Shout, que organitzen el viatge al centre del swing, que és el dilluns també al vespre. Tant blancs com blaus treballen als seus locals per ultimar les seves propostes. Els blaus també confien en la música per guanyar punts. Un que és Belluga a la Batuta, que es fa dilluns, que és un acte molt... és innovador, és un acte que no s'ha fet mai a Granollers, a més, amb una orquestra de cambra, la Blau Roja, l'Harmònica Orquestra. Donarem a la gent una batuta doncs, perquè puguin dirigir el seu gust i el seu ritme i amb la seva experiència a una orquestra de cambra real. Entre les propostes destacades de la colla, una que convida a conèixer els espais oblidats de la festa i a trobar-hi sorpreses. És un recorregut pels espais marginals de la festa, els hem volgut dir marginals, són per aquells espais que potser hi passem a diari, que per Festa Major ningú se'n recorda d'ells, perquè són uns espais que els veiem tan diàriament que no els tenim ni considerats com a plaça. De nou, aquest any la pugna serà renyida en una festa que proposa més de 200 actes per a tots els públics. La pluja no ha estat capaç d'espantar els compradors i és que tenen un bon motiu per fer cua. Esperen l'obertura de la botiga de la Festa Major de Granollers per fer-se amb els complements que deixin clar que són dels blancs o dels blaus. Hem vingut a comprar alguna cosa per la Festa Major, unes samarretes, un mocador, el de cada any. A casa nostra som 11 i gairebé tots tenen el seu mocador, la seva samarreta. Enguany, a part de les tradicionals samarretes i mocadors, a la botiga oficial s'han pogut adquirir objectes tan curiosos com les baldufes dels blaus o novetats com les bosses i les samarretes amb temàtica de conte dels blancs. Tothom passarà per la botiga, que estarà oberta durant tota la festa, ja que granollers tenen clar que cal ajudar les entitats. Haig de comprar sudaderes de diables, 2-3 samarretes de diables i un parell de blancs. Home, suposo que sobre 50 euros no baixarem, però bueno, benvinguda és, no? Els diners aquests els gasto amb molt de gust. Penso que està molt bé i que fins i tot si serveix per financiar les colles i altres entitats com els xics i tot això, penso que és bona idea. També a la botiga es pot comprar el got reutilitzable que ja s'ha convertit en tot un clàssic de la Festa Major. I és que comprant-lo per un euro en qualsevol barra es contribueix al reciclatge i en tornar-lo se'n recupera l'import. Doncs la Colla Blanca té preparades en aquest cas moltes activitats. Una d'elles, la que esteu veient ara mateix, amb aquests tres components de la colla preparant botifarres. És un dels actes estrella clàssic, podem dir, d'aquesta Festa Major. I per explicar-nos-ho ens acompanya la Teresa Llobet, que és una de les integrants de la Colla Vella dels Blancs. Teresa, ens pots explicar en què consisteix per als profans aquesta activitat amb aquestes botifarres? A veure, és una botifarrada, però una mica especial, de manera que la gent no es cou la botifarra, però sí que es cou el pa. És a dir, amb uns pals de fusta que hem anat a buscar al bosc i que ja són també un clàssic, enrotllem una tira de pa de pizza i llavors la gent amb aquesta tira la cou
a les brases i un cop està cuit es treu el pal i es posa la botifarra. Res, és un divertimento. Teresa, si ens fixem, ja heu preparat totes les taules que sí. teniu aquí col·locades, situades a la plaça de l'Església. Són, sí. a veure, mostrem aquí les diferents taules. Aquí reuniu, quants comensals arribeu a reunir? Unes 500 persones. Ara tenim 500 botifarres per fer. No sabem si les omplirem... Si les omplirem totes, però per la dinàmica que hem anat portant cada any, jo crec que sí. Veig que ho teniu tot en marxa, fins i tot esteu preparant allà els pals. Hi ha molt d'ambient de festa aquí en el carrer, amb molta gent passant. Les diferents grellades, aquestes, Teresa, aquestes parrilles, que bueno, aquestes sí. grellades, és on es farà, no? Són mitjos bidons que estem fent allà a la brasa i llavors els anirem omplint perquè la gent hi pugui posar el pal amb el pa de pizza enrotllat. La gràcia d'aquesta activitat en si és precisament el fet de coure aquest pa, oi? Exacte, és aquesta. És trobar-se amb gent diferent coent el pa i, bueno, i relacionar-se, que en definitiva és el que és la Festa Major. I l'organitzem ja fa anys la Colla Vella, que som els que vam començar la Festa Major fa tants anys, no? Precisament, com ha canviat la festa, vosaltres que estàveu al principi i que esteu ara també a primera línia? Bueno, no, primera, vull dir, som, clar, a dintre la colla hi ha diferents colles petites. A mida que la teva vida va canviant, quan tens fills petits, doncs vas a gegantons. I quan els tens fills adolescents, els segueixes a no sé què i els vas a buscar a alguna hora a la plaça del Cony. Ara els nanos ja van sols, la majoria som avis, i ara fem botifarrades. És que la festa per nosaltres va canviant amb la vida, no? De botifarres, bueno, en fareu unes 500, no? 500 botifarres, no, sí. Me'n guardareu una. Te'n guardarem una, Pere. Ai, estupendo. Doncs vaig a sopar i d'aquí una estona tornem aquí per una altra connexió. Un escenari apocalíptic en una ciutat de Granollers del futur. Aquest ha estat el punt de partida del repte de la Colla de Blancs, en el que han qüestionat quina direcció ha de prendre la festa en un futur. Una crítica que també ha fet servir l'humor per recordar els tòpics que envolten les dues colles i la rivalitat que hi ha entre elles. Van seguir fent festa, a base de fer barres i vendre samarretes, com sempre, sense importar-los què feia el seu rival. Els blaus, encegats únicament per la victòria, van voler fer cada cop més i més actes. En feien tants, però tants, que al final ja no hi posaven ni nom. Bé, la idea era proposar doncs, un salt temporal, inventar-nos un futur doncs, de la ciutat i de la Festa Major, doncs, basant-nos en fets reals doncs, que tenim a la Festa Major actual. I a partir d'aquí jugar una miqueta, inventar-nos un futur fictici, amb tocs d'humor, però també intentant doncs, conscienciar una miqueta del futur que ens pot esperar si no es prenen doncs, certes mesures. Un futur molt més proper ha protagonitzat el repte de Blaus. La colla ha recreat una nit electoral i un debat entorn d'una consulta entre els veïns i veïnes de la ciutat amb una doble pregunta. Vols que Blaus guanyi la Festa Major 2014? En cas afirmatiu, vols que Blaus guanyi la Festa Major emportant-se l'estirada de corda? La gent aquí, en aquest poble, vota per votar, participa per participar, perquè és gratis. Aquí la gent ens diran les coses gratis. Tot plegat acaba sent una cosa que és fet els Blaus i els Blancs per justificar que esteu sobresubvencionats. Amb el repte d'aquest any el que s'ha intentat és trencar amb l'atac a l'altra colla o l'intentar encendre, sinó que també una mica jugar doncs, amb una banda, amb l'altra i fins i tot tirar-nos pedres a la pròpia teulada, no? L'enfrontament entre les dues colles segueix sent ben present i és que l'objectiu de les dues és proclamar-se vencedors de la Festa Major. Els Blaus han fet el seu pronòstic, però el resultat no se sabrà fins diumenge amb el veredicte, després d'una setmana de proves i festa. La plaça de la Corona ha estat el punt d'inici de la cercavila de la Festa Major de Granollers. 17 grups de blaus i 18 de blancs han desfilat pel centre de la ciutat, mentre pel camí demostraven totes les seves habilitats.
Colla Blava ha sortit en primer lloc de la plaça de la Corona com a reconeixement a la victòria en la passada edició de la Festa Major. Enguany, els organitzadors de les dues colles han reorganitzat el punt de sortida amb l'objectiu d'agilitzar la cercavila. No sé si hem alleugerat o no, ja ho veurem després, no podem valorar ara, però jo crec que al final la gent disfrutarà veient a totes les colles, tant els blaus de Granollers com nosaltres els blancs, i és el que busquem. Els més petits han encapçalat més d'una comitiva, mentre els que s'ho miraven des de la banda tenen clar quines activitats o personatges esperen amb més il·lusió. Com balla la guspira, el correaigua, el ferràs, el correfoc, bueno, pues, tot. Un cop a la plaça de la Porxada s'ha celebrat el lluïment, que han tancat les colles dels blancs. El relator de la Festa Major 2014 ja està llest per començar a observar i escriure. El periodista Eloi Vila de Sant Esteve de Palautordera coneix molt bé Granollers i les seves festes. Diumenge a la tarda, en la recepció que l'Ajuntament va donar al relator, Vila va fer tota una declaració d'intencions. Jo m'enamoro de les ciutats, em vaig enamorar de Lisboa i vaig començar a agafar llibres i a tot arreu posava que hi havia com una mena d'obsessió per trobar el color de la ciutat. Aquesta ciutat els colors els té definits, no cal que els digui. El que vull copsar és quin grau de felicitat té aquesta ciutat i pel que veig és l'hòstia. Per fer-ho, el relator no vol explicar els actes de Festa Major, sinó l'esperit de col·laboració entre la població que els fa possibles. Cada colla organitzarà més de 100 actes. Això vol dir centenars i centenars de persones disposades a treballar per viure una festa. I voler viure una cosa és d'una intensitat tan forta que jo el que intentaré és relatar aquests sentiments, no què porta la gent a estimar-se una festa. Per què la gent s'estima la Festa Major de Granollers? Entre d'altres coses, Vila passarà tot un dia amb els blancs i els blaus. Però què els agradaria als caps de colla que transmetés aquest relat? Conviurà un dia acompanyant a un membre de la Junta de Blancs i que realment ho visqui com ho veiem des de dintre i que, per tant, amb el que haurà vist des de fora i el que haurà com pogut viure des dels que estem organitzant, que ens expliqui ben bé com ho veu, quines diferències hi ha, o sobretot que ens expliqui el que nosaltres no veiem. Primer, des del seu punt de vista, que per això es tria una persona i no ho fem nosaltres. I segon, aquests dies que està amb colles, ens agradaria que retratés les interioritats de la festa, que molta gent se les perd o no els hi arriba. El primer dels escrits del relator ja s'ha pogut llegir avui mateix a la web de la festa en format online i en format físic en els folletons que es poden recollir a l'Ajuntament. La plaça de les Olles ha estat el millor lloc per calmar la gana de la colla dels blaus. Olles plenes de botifarres i mongetes han complementat la caminada organitzada per la colla Amics de Ponent. Ja fa uns quants anys que Blaus va dir, escolta, per què no fem una caminada? Vale, doncs va sortir la caminada. I va dir, bueno, si fem la caminada, tenim que acabar d'alguna manera. Fer-la caminar per caminar no ho veiem bé. Van dir, doncs mira, farem la caminada i acabarem esmorzant. Un recorregut de 10 quilòmetres que ha servit per anar escalfant la festa. Amb sortida i arribada a la plaça La Porxada, els participants han caminat per Granollers i les Franqueses per donar el tret d'inici a la Festa Major de Blancs i Blaus. Molt fàcil, molt fàcil. Molt fàcil de caminar perquè nosaltres estem més acostumats a caminar. Força. La caminada és la primera vegada que ho faig amb vosaltres, amb els de Granollers, perquè he estat invitat per un amic meu d'aquí de Granollers i bueno, m'ha agradat molt. Una cursa oberta a tothom, en què el més important ha estat l'esperit excursionista i festiu. Ja fa anys que la venim fent, l'any passat ell tenia un mes, llavors no la vam fer, i aquest any que ja té un any, doncs van dir, bueno, doncs carreguem amb la motxilla, 5 quilòmetres ell i 5 quilòmetres jo, i fins aquí s'ha dormit un trosset, però quan ha olorat la botifarra ja... Hem començat d'hora, hem anat bé tot el camí, era molt pla, era molt, un recorregut molt fàcil, i bueno, hem estat rient un rato i ens hem passat molt bé. Llavors hem arribat aquí ja amb més gana, havíem començat bastant d'hora i bueno, ha estat molt bé. Després de les tempestes de la nit, el temps ha aguantat durant la caminada i els participants han gaudit d'un recorregut lúdic i esportiu. Per demostrar el seu valor, els gladiadors han de superar proves heroiques. A l'escola de gladiadors dels blancs els han ensenyat a enfrontar-se a armes mortíferes, a caminar sobre l'aigua i fins i tot a sortir vius del laberint del Minotaure. Al principi he tenido que esquivar unas armas de plástico. La que m'ha agradat més ha sigut la de l'aigua, la de trepitjar la... i que sortia fum, i la que m'ha costat més ha sigut la de les pilotes. Era com una rodona amb números i tu tenies...
blau aquell. I és que aquest és un acte dels blancs que vol ensenyar els més menuts a defensar-se dels blaus. Una gimcana ambientada en èpoques llunyanes que vol fer volar l'imaginació de nens i nenes i fer créixer l'afició pels blancs. Aquest acte va ser una de les primeres idees que va sorgir quan vam crear Blancarium, perquè el que volíem era arribar als més petits, perquè creiem que hi ha un dèficit de blancs a Granollers i això s'ha de pal·liar aconseguint que els més petits coneguin blancs i disfrutin en actes blancs, i volíem contribuir a la colla de blancs amb un acte que anés dirigit a ells. Amb les 9 proves superades i havent demostrat resistència, agilitat i equilibri, els nens i nenes han pogut pintar els escuts que els acrediten com veritables gladiadors blancs. La porxada ha quedat petita aquest primer dissabte de festa major i, com és habitual, això passa quan hi ha un bon plat a taula. En aquesta ocasió, els encarregats de satisfer els paladars han estat els Blancarium, un grup de blancs que des de fa 3 anys treballa per reconquerir la ciutat. Aquest és el segon any que fem el sopar. El fem amb l'ajuda del Folló, del restaurant, i bàsicament és la idea de fer un sopar romà típic, una mica modernitzat, amb productes més moderns. La cuinera encarregada de fer el sopar és la mestressa del restaurant El Folló, de Tagamanent, que ha sorprès els comensals amb un plat molt suculent. Hem fet un primer plat d'una carn rostida aquí a la brasa, caramelitzada amb unes melmelades que fem a casa de les nostres prunes i codonys amb espècies, especialment el gingebre fresc, i després l'hem acompanyada amb unes verdures escalivades. Pensem que és l'època dels romans i hem hagut de buscar verdures de l'època, com la carbassa, la remolatxa, la pastanaga, el porro, i els romans sempre menjaven molta llegum, així que ho hem servit amb llenties. El resultat, com ja s'intuïa, ha estat a l'alçada i tothom n'ha sortit satisfet. Molt bo, molt bo. Un sopar, el que es diu en català, collonut. En romà no ho sé, però molt bo. Es té que felicitar. Jo corroboro les paraules del Salvador, perquè hi vam estar l'any passat i aquest any amb els emportats amb ells aquí va provar aquest sopar. Fantàstic. I bona companyia. I visca els blancs, no? I visca els blancs. Hola de nou, Damaris. L'ambient cada cop va més aquí al centre de Granollers. L'acte de blancs encara està a punt de començar, però ara mateix qui m'acompanya al meu costat és el Ramon Forns, el cap de colla blanc d'aquesta festa major. Ramon, com encara la colla blanca la festa d'aquest any? Bona nit. Doncs, de moment, molt bé. Portem ja 3 dies de festa intensa, que un ritme que no parem. Avui, des del matí, ja hem omplert la plaça de Corona de gent, tota la tarda també. Tenim molts actes avui. Es comença a notar la colla ja una mica aquest no dormir, però també moltes ganes perquè tot està sortint molt bé. La gent està molt contenta, sobretot la gent que participa de tots els actes, que, bueno, és això que satisfà, no?, de veure que la gent s'ho està passant molt bé. I ara encarem la setmana, tot això que queda, encara amb alguns dies potents. Aquesta nit aquí a la plaça de l'Església amb el sopar de la vella, amb el swing, amb un concurs nou dels Muxo a la plaça Perpinyà, que serà espectacular. I els propers dies també moltes coses més on, bueno, els diferents grups de la colla, bueno, estan nerviosos ja per poder fer aquests actes. Ramon, acompanya'm una mica cap aquí per poder mostrar a la gent com està creixent l'ambient aquí a la plaça de l'Església. Porteu 3 dies, són 9. La veritat és que el cansament va amb el càrrec de cap de colla. És el primer any que vas de cap de colla, tot i que portaves molt temps, 8 anys, si no recordo malament, a la Junta. Com és això d'estar al capdavant per primera vegada dels blancs? Doncs bé, sí, porto ja exactament des del 2006, va ser la primera festa a la Junta. Llavors, el ritme fins ara és una mica com els altres anys, no? Perquè vulguis o no ja estava fent moltes coses, però sí que surt, bueno, doncs amb els compromisos que implica això és més dur, menys temps per descansar, i de moment, bueno, dormim poc, però espero que els propers dies siguin una mica millor. Dels actes que encara queden pendents a la programació, quins serien els teus imprescindibles, aquells que ningú s'hauria de perdre? Ningú s'hauria de perdre demà la nit de les Afruterades, que és a la plaça Perpinyà, l'espectacle de les dames, que l'any passat no vam poder fer, però aquest any promet ser espectacular, i tampoc el cercatapes del dimecres al vespre, que serà per Granollers en diferents ambients, diferents actuacions de la colla, i serà brutal, a part de com no els Correaigües, que són clàssics de blancs. Aquí, la veritat, el color blanc impera. Fixeu-vos que fins i tot l'aperitiu, espereu un segon, és de color blanc, crispetes, per tothom qui vingui aquí a sopar. Escolta'm una cosa, aquest any guanyareu? N'estic convençudíssim. Sí, sí, de fet crec que ja estem guanyant.
es veu al carrer, la gent ho comenta, i sí, tot està sortint molt bé, tenim una festa preparada que és molt potent, no només el que hi ha programa, sinó tot el que està fora programa, el cicle del FIMAC, els matins que... els propers dies al migdia a la Porxada també hi ha contes i moltes altres sorpreses que estan passant i que bueno, fan que sigui una festa rodona i que segur que guanyem. I a més avui també heu posat en marxa un misteri que, escolta'm, que us han matat la Neus Blanca. És tràgic, estem molt consternats tots perquè la Neus Blanca era un personatge entranyable a la colla, amb una gran amiga, i bueno, l'han trobat morta i ara durant uns dies estem contractant un equip d'investigadors que ens ajudi a resoldre bé què ha passat. Aquestes i moltes altres novetats les podeu anar seguint a la pàgina web, oi, de la colla? A la pàgina web i aquest any a l'aplicació per iPhones que hem fet dels blancs, on podeu seguir el programa, marcar els preferits perquè rebre un avís abans, tenir les novetats i tot plegat. Ramon, moltes gràcies i molta sort per tots aquests dies de festa. A vosaltres. Nosaltres tornem potser d'aquí una estona i si no demà, amb moltes més connexions a Vallès Oriental Televisió, seguim la Festa Major de Blancs i Blaus de primera línia d'aquí, de molt a prop. Abans hem parlat amb la Teresa Llobet de la colla de la Vella, dels Blancs, i ara estem amb la Maria. Ella ens ho ha explicat, però és que la Maria, a més, ens ho podrà explicar mentre ens ho ensenya. Com es fa el pa del fi que li posa-li la botifarra al forat? És una tira de pa, és com una massa de pizza, llavors s'enrotlla al voltant del pa i es va a coure allà en els fogons, en els bidons aquells que hi ha allà. El pa... com que porta llevat, s'infla i després quan ja s'infla es deixa anar del pal i es treu i llavors hi posem la botifarra a dintre, si vols, anem a mirar-ho. Les brases estan allà, que ara veureu, ja hi ha molta gent coent el seu pa. Jo, al final, doncs mira, he comprat un tiquet, però això sí, he deixat que una mà experta comencés a fer el meu panet, que no sé ara mateix quin d'aquests serà, per aquí, més cap aquí. Ah, mira, és això. Sembla que ja està, perquè està tot torradet. Si fessis així una mica, es comença a deixar anar. Això s'ha de fer amb compte, no? Per tant, anirem a l'altra banda, que serà on ens posaran la... Ara anem cap a la zona de les botifarres, evidentment, no? Que és on... Ah, no, potser anàvem cap aquí al costat. Ah, aquí teniu les botifarres a punt. Molt bé. Espera't, Maria, que em poso també una mica cap aquí. Però posem-nos... Farem cua. Que en fem la cua, la fem bé, que es vegi que tot està ben organitzat. Hola, què tal? Aquest que quedi bé, eh? A veure, m'encanta la manopla. És fantàstica, val, amb molt de compte. El que hem de saber, com entrarà la botifarra, val? O sigui... Entrar amb suavitat, no? Sí, si el foradet el tens i tot està a punt, eh? Llavors, mirem, si no a vegades es té que fer alguna petita intervenció, saps? Així a poc a poc i després al final acabes d'apartar una mica. A ells els agrada que sigui suau, amb temps, que s'agafin el seu temps, perquè llavors... Encara és més bona. Em sembla... Ah, així, una mica. A vegades s'ha d'apretar una mica més fort. Després hem d'intervindre, m'entens? A vegades hem d'intervenir una mica, hem d'agafar... Calla, què faràs? Ai, bueno, una mica... Després uns puntets i ja estarà, eh? Estupendo. Home, escolta, em fa patxoca, val a dir? Està boníssim. Està boníssim, a més a més. Repetiré. A veure, puc? Ostres, crema una mica, eh? Haurem de... Posa-li una altra. Avui, una altra? Sí, gràcies. No farem cas aquí, que després haurem d'anar encara que em mirin aquesta mà. Bé, nosaltres acabem aquí el programa d'avui amb aquesta botifarra en el forat del pa, un acte clàssic d'aquesta Festa Major de Granollers. A Vallès Oriental Televisió, durant tota aquesta setmana i més, podreu anar seguint tots els actes que es fan d'aquesta Festa Major. Així que ens veiem demà amb més Festa Major de Blancs i Blaus. Gràcies i fins aviat. Estem veient el Joan, el Salvador i el Miquel, que estan fent anar les baldufes aquí al mateix centre de Granollers. Anem a parlar una mica amb ells, a veure que ens expliquin. Què tal, Salvador? Què tal? David? Dani, Daniel. Sí, quan heu après a fer això? Quan teníem 8, 9, 10, 12 anys, aquí mateix, en aquest barri d'aquí. Santana, Passa les Olles, Porxada, Sant Roc... Aquests senyors el que en sap més. Salvador, Joan, diuen que ets el que en saps més. No, de saber res més no. El que jo tinc més memòria de quan hi jugàvem, que el més maco era que aquí la Porxada era de terra encara, i fèiem els cavallets. A davant de Camp Bellavista, Camp Potafant, que era el forn de pa, tiraves la balduca, picaves fort a terra, feia tres salts, anava a parar Can Sitges. Tot això amb sorra, eh? Sí. Però anava molt bé. Bueno, per sobre no, sobre ja hi havia estava museiat ja de panots,
el que era el sobre de la porxada, saps? I amb tants anys, això no es perd, la tècnica? Bueno, jo ara el cavaller no m'atreveixo a fer-ho, primera, per la quantitat de gent que hi ha, però és una cosa que és la pràctica. En aquell temps no feies res més, tot el dia estàvem jugant a la plaça, saps? Molt bé, tenim aquí un nano petit, el Miquel, com la fan el Miquel? Miquel, com la fas anar, tu? Bueno, acordo, la faig tres nus i la tiro. I fa molt que en vas aprendre? Bueno, bastant. Aquí, en una trobada, bueno, em va ensenyar la Teresa Maria a jugar, bueno, a tirar-la. I és fàcil o què? Sí, un cop que n'aprens és molt fàcil. Molt bé, anem a parlar amb la Teresa Maria, que dius que és qui et va ensenyar, perquè estem aquí parlant de baldufes per algun motiu. Teresa Maria, hola. Per què estem parlant de baldufes aquí? Pues perquè el besavi fa 126 anys feia baldufes i camises. Aquí a la botiga, no? Exacte, aquí a la botiga que n'hi deien a Can Baldufes. I encara se n'hi diu? Exacte. Sí, tota la gent ho coneixia per Can Baldufes i encara li diem. Abans les botigues no tenien nom, se'ls hi posava segons el producte que venien. I escolta, estem de festa major, què ha de passar aquí a la festa major amb les baldufes? El dijous a la tarda a les 6 tindrem una gran festa espectacular amb unes baldufes de mig metre d'alçada que vindran uns amics de la baldufa de Barcelona, especialment els hem convidat per la festa major de Granollers. I tothom qui vulgui podrà veure-ho i a més demostrar les habilitats amb les baldufes. Fins i tot he sentit que amb una festa major de blancs i blaus, que sempre hi ha alguna dosi de competició, també hi haurà una espècie de prova, de competició entre blancs i blaus amb les baldufes? Sí, no podia faltar i aleshores hem fet una competició entre les dues colles on hauran de guanyar punts en funció del que el temps que balli la seva baldufa. Molt bé, molt bé. Seran set participants per blancs i set participants per blaus. És un bon moment potser per tota aquella gent que de petits han fet anar baldufes, no? Que ja n'hi ha gent tan gran com en Joan i en Salvador, per venir aquí a recordar vells temps, no? Home, ens encantaria que hi haguessin l'avi, el pare i el net jugant a la baldufa aquell dia. Seria sensacional poder tenir totes les generacions d'una família amb un únic joc i un joc que durarà sempre. M'agradaria que el Joan o la Teresa Maria, algú, m'ensenyés a fer servir la baldufa, a llançar-la almenys una vegada, a provar-ho. El més indicat és el Miquel. Sí, el Miquel. Perquè en poc temps ens ha guanyat a tots. Molt bé. Miquel, escolta, explica'ns primer el funcionament i després ho provo jo, va. Mira, lligues així la corda i així l'aguantes. A mi ja m'ho deixes lligat, eh? I així l'aguantes perquè no s'escapi. Després la vas enrotllant. Així, i te la lligues a la mà. Molt bé, prova-ho tu una vegada i després ho provo jo, va. No sé si em sortirà tan bé, eh? No para de rodar, eh? I això en una setmana ja ho has après? Bueno, ja fa bastant de temps que practico. Molt bé, molt bé, déu-n'hi-do. Això pot durar molt, no? Em sembla que és hora de provar-ho, val? Ho provaré. A veure, em passeu una baldufa per aquí. Sí. Que està tunejada. Sí. Ahà, tunejada què vol dir? Que l'hem pintat, vaja, l'he pintat. Molt bé, molt bé. Ho enrotllem? A més, això és una cosa que es feia abans, es posava una moneda en forat perquè no s'escapés de la mà. Molt bé, molt bé. Mateix. Bueno, a veure, o el Miquel m'aguantarà això. Provarem d'enrotllar-ho. Al revés. Em sembla que ho hauràs de fer tu. La base, que vagi ben recte, ben apretat sense que marxi. Ah-ha. Però ben subjectat. Molt bé. Va, ho provaré. Som-hi, eh? Enfoca bé, eh? Bueno, ja ha quedat una mica en ridícul. Joan, Salvador, veniu cap aquí amb el Miquel. Per què no llanceu un als tres a la vegada? Sí? Vinga, va. A veure si roden les tres juntes.
No sé si és molt difícil o no el que demano. Quan estigueu a punt, eh? Sí? Vinga, va. Ai, més o menys, més o menys. Bueno, no del tot, però bueno. Bé, bé, bé. Bé, doncs res, escolta, Damaris, tornem al plató, continuem amb la informació del dia de la Festa Major i després tornarem a connectar de seguida aquí amb el centre de la ciutat. Fins ara. La Neus Blanca, símbol de la Colla dels Blancs, ha mort. El seu cos sense vida ha estat trobat al terra del menjador de casa seva, però no hi ha temps per la consternació. Cal trobar l'autor o autors del crim. I per fer-ho, els blancs han llançat una crida perquè tothom que tingui dots d'investigador ajudin a resoldre el crim. La comissaria de policia, tenim ara mateix moltes investigacions obertes, no tenim personal suficient i hem demanat doncs, als joves investigadors de Granollers que tinguin ganes doncs, de donar-se a conèixer i d'ajudar-nos, que ens ajudin a resoldre aquest crim. Per participar, els voluntaris s'han d'haver apuntat a la pàgina web del Misteri, en grups de dues a quatre persones. Aquí es publicaran periòdicament les pistes que els forenses vagin descobrint i que conduiran els participants a diferents punts de la ciutat. Abans del tret de sortida, els organitzadors ja havien reclutat més de 60 grups de participants. Com veieu, tenim aquí uns quants dels nostres investigadors treballant a l'escena del crim. Desenes de curiosos s'han apropat a l'escenari dels fets. De moment, en el domicili s'han trobat diversos objectes d'interès per a la investigació, com un sobre ple de diners blanquejats, una nota escrita a mà a la paperera de l'habitació i dues cartes sobre l'escriptori, una de l'Ajuntament de Granollers que l'escollia com la pregonera d'enguany i una altra d'una important companyia internacional que li donava una feina de somni. Si les investigacions continuen al ritme actual, el misteri podria resoldre's el proper dijous. La Neus Blanca era un dels personatges icònics de la Festa Major de Granollers. Era una amant dels animals, li agradaven les joies de luxe i tenia un clar gust per la moda. El cap de colla de blaus, Àlex Gontan, agafa la batuta i dona el tret de sortida a l'actuació de The Royal Blau Harmonic Orchestra. No és el director de l'orquestra, però aquesta és la gràcia del Belluga a la batuta. L'orquestra ha fet una actuació participativa en la que cada cançó ha canviat de director. Ens havíem d'escoltar molt entre nosaltres, havíem de fer molt cas a la persona que estava dirigint perquè és el principal protagonista de la cançó i cada vegada podem tocar les cançons moltes vegades repetides, però cada vegada sona diferent perquè depèn de la persona que dirigeix. Així, tothom que ha volgut ha pogut dirigir aquesta formació de músics blaus. Han tingut directors petits, grans i gegants. I fins i tot hi ha qui ha canviat la batuta per un micròfon. La batuta a la mà, els directors s'ho han passat d'allò més bé i els músics s'han hagut d'adaptar les seves peticions. Home, és una mica complicat, eh? Al principi et veus els músics sentats, dius, què hi faig? Moc la batuta, faig per aquí, faig per allà, però una vegada entres al rol dels músics, tu vas passant bé, vas pujant de música, ells t'ajuden i molt bé, molt xulo, molt xulo. Pels directors passar volants és divertit, però pels músics també és tot una experiència. Et fa tenir l'alerta posada constantment, perquè per molt que et sàpigues la cançó, no saps mai què passarà perquè et poden fer parar en un moment en concret o et poden demanar una cosa que ben bé no saps què és. The Royal Blau Harmonic Orchestra va néixer l'any passat acompanyant la coral polifònica, que actua cada dos anys. Tenien ganes de seguir tocant i per això han organitzat aquest acte. L'èxit ha estat tal que el repetiran divendres a la tarda pels carrers de la ciutat. La plaça de Can Trullà s'ha transformat aquest dilluns en el Super Blanc Kart, una competició de karts inspirada en el conegut videojoc dels anys 90, Super Mario Kart. Aquí, el Luigi i el Mario han de fer voltes amb dos vehicles que funcionen amb pedals. Per guanyar, però, no només han de ser els més ràpids, sinó que han d'aconseguir el màxim de punts i superar els entrebancs. Els participants competeixen en grups de tres. El joc
automàticament et surten trampes, doncs en aquest cas les trampes les preparen els altres companys, no? Els acompanyants. I llavors és un joc que està molt bé perquè, malgrat només corri un, tots participen. El qui corre ho dona tot als pedals i els companys intenten distreure al màxim els possibles rivals amb globus d'aigua. Amb tant d'eficiència que a vegades rep qui no participa. També han d'encistellar les boles de la cistella dels cotxes per restar-los punts. Pues havíem d'evitar que l'altre avancés i per això hem llançat globus i només. Bueno, bé, una mica complicat el tema d'adaptar, però... Sí, sí. Sí, massa petit el recorregut, però molt bé, la resta... Aquesta és la primera activitat que organitzen els Saltimblanquis, una nova colla de blancs. Un grup d'amics que, com a bons amants dels videojocs, han volgut fer una activitat amb aquesta temàtica. El seu debut ha estat exitós, ja que les inscripcions s'han acabat hores abans de la prova. No hi pot haver festa major si no surt la guita a escalfar l'ambient. Tota una tradició que marca l'inici de la Festa del Foc i que un any més ha plegat a un bon nombre de curiosos a la plaça de Can Trullàs. La guita, però, no està sola. L'acompanya en Farres, que no se'n perd una. Els balls de lluïment encenen els ànims a la plaça i els blaus aprofiten la catarsi per incendiar l'ambient d'olor de pólvora, foc i color. La ferruguita ha començat. Em sembla que fa com 4 anys que es fa la ferruguita, si fa no fa, però bueno, l'any passat em sembla que no es va fer ben bé com a ferruguita, sinó es va fer com perquè era l'aniversari de la guita i colles convidades, etc, etc, i no era tan ferruguita, però sí. Enguany els blaus han convidat a la colla del Drac de Granollers per mostrar la seva granota de Can Bassa i compartir aquesta festa amb la guita i el Farres. És tota una nit de gala, una estrena enmig del foc que introdueix per primera vegada un element nou a la Festa Major. I aquest any és el primer any que ens conviden que conviden a la granota de Can Bassa, que és a la colla del Drac de Granollers, que ens conviden a participar en un acte de blaus. Un acte de blaus que ja fa molts anys que s'estan fent, que ho fan des de la guita i el Farres, que fan una cremadeta ells, i aquest any ens han convidat a participar i a jugar amb foc una mica amb ells. Un cop el foc s'ha fet amo i senyor de la plaça, comença la també tradicional cercavila del Farres, la guita i, enguany, la granota, encarregada de remullar els ànims. Nens i nenes han aprofitat per ballar el ritme dels timbals i per seguir a la granota. La colla del Drac serà molt present a la Festa Major, com sempre, amb activitats tant per grans com per petits. Tenim el Drac petit, que sortirà al cercavila infantil de demà. El dijous sortim a la cercavila del Pregó amb la granota i el drac gran. Després, el mateix dijous, després els iapes infantils, el drac petit fent el seu ball de lluïment i com no pot faltar, el drac gran, després els iables, de divendres i dissabte, farem el nostre també ball propi, la nostra cerimònia. La guita i el Farres no es perdran ni un segon d'aquesta festa major. Per carrers i per places, el seu foc i la seva ballaruca seran de nou protagonistes. Quisiera ser el eco de tu voz para poder estar cerca de ti. Aquest karaoke és una de les novetats de la Festa Major d'aquest 2014. Un concurs amb participants del públic que un a un han anat pujant a l'escenari. Un cop escollits, els concursants han hagut de cantar èxits musicals d'ahir i d'avui, d'aquí i internacionals, com La Trinca, Mecano, Village People o Bola de Drac. Bé, doncs és un concurs de karaoke, hi ha un premi que és patrocinat per Intecat, que és un iPod Nano, hi ha diferents proves, es fa una tria inicial entre el públic de gent que vol participar i després són eliminatòries fins a que hi ha un guanyador, un finalista. I la idea era mirar de lligar una mica amb tema de música i també amb el fil conductor de blancs aquest any dels contes, per això els Muixos de Bremen. Però la immensa majoria sempre li falta un trosset. Bueno, han demanat un voluntari i no m'ho he pensat. Sí, sí, mira, he dit, bueno, fem el xorra una estona. Està bé, són festes. Quina cançó t'ha tocat?
He cantat una de la Trinca, que feia molts anys que no la sentia, el nou d'un pam, fotuda, però bueno, al final, mica en mica, ha anat al cap i ha funcionat. Bon, he tingut sort. I want it that way. He tingut sort a l'hora de sortir, però la cançó que m'ha tocat en anglès i no me la sabia. Sí, ha sigut xungo a dalt. Aquesta és la primera vegada que la colla Muxou organitza aquest acte de festa major a la plaça Perpinyà i ha tingut una molt bona acollida, amb cantants i públic entregats. Els més petits han estat els protagonistes dels contes per a canonar d'Aires Blaus. El gra s'ha omplert de famílies en una jornada on s'ha explicat com es poden explicar contes de forma relaxant. Seguint les instruccions d'una educadora, els participants han après a utilitzar el cos per narrar una història. La participació és molt activa, afavoreix el vincle familiar, perquè jo vaig fent els moviments amb el nino, i llavors la idea és que ells i elles m'imitin amb els seus fills i filles. Per això es promou l'apropament dins la sessió. I si no és possible, per la gent que hi ha, perquè els nens necessiten moviment, donar una miqueta de recurs per fer-ho a casa. Els organitzadors a l'acte Aires Blaus van néixer l'any passat precisament amb l'objectiu d'ampliar el programa de la Festa Major amb més activitats per les famílies amb nens de curta edat. Som tot famílies amb nens de 0 a 4 anys ara i trobem a faltar doncs, activitats així pels més petitons. No? Bueno, aquest any doncs, vam pensar en els contes, que és algo doncs, que falta, és molt sempre d'acció, no? I algo així més recollit per nadons, doncs no hi ha tant. Els nens que ja n'han tingut prou de relaxament amb contes ho han pogut seguir fent, en aquest cas a l'exterior del gra i pintant de blau aquest mur de cartró. Les agulles i la llana són els ingredients bàsics per fer mitja. L'experiència també compta, però amb una mica de pràctica es poden aconseguir bons resultats. Caviar Blanc ha repetit una activitat que ja es va fer l'any passat i han reunit a un grup de persones de totes les edats i colles per fer mitja. És un punt de trobada de gent matinal per fer una mica de mitja, passar una estona, xerrar, i aquest any, com que els blancs, el nostre fil conductor és de contes, us proposem fer un punt de llibre o una funda per un llibre. Un cop es comença i s'ha escollit el color, s'ha d'estar concentrat per no perdre el ritme, sol o amb l'ajuda d'algú. Els participants han anat fent les seves creacions. Perquè m'agrada molt, jo no en sé gaire de fer mitja, però aquí n'aprenc. Ja és el segon any que vinc i m'agrada, sí, sí. És una estona que passes aquí divertit, parlant amb una i l'altra, aprens a fer coses noves, està molt bé, sí. Bueno, pues ara estic fent un forro de llibre i s'estan fent punts de llibre també, i bueno, una mica el que surt, perquè aquelles senyores en saben molt, però jo no en sé, El vin a fer llana serveix per mantenir la tradició en una festa que cada any incorpora més novetats. Tots ells fan cua per inscriure's a l'Iron Blau, la primera cursa d'ultrafons de la Festa Major, o més ben dit, la primera festa d'ultrafons de la Festa Major de Granollers, organitzada pels Blautofarra. Una activitat que s'ha presentat aquest dissabte amb un acte amb la pretensió d'institucionalitzar les festes d'ultrafons. En aquest cas, una festa de 9 dies. La idea és parodiar les curses d'ultrafons, que cada cop estan més de moda. La idea és ensenyar la Festa Blava, això, parodiant cada dia la gent, haurà d'anar a un acte diferent, seran actes per públics diferents, en hores diferents, i la idea és que una festa major com la de Granollers és una festa d'ultrafons en tota regla. La presentació ha comptat amb la presència d'un participant internacional de festes d'ultrafons que no ha volgut perdre l'oportunitat de participar en una festa tan llarga. Doncs sí, ja he passat per bastantes, però em faltava aquesta. A mi ja se'm van dir 9 dies de festa i vaig dir que 9 dies, doncs anem 9 dies. Doncs jo crec que serà una prova guaiona, però a la vegada dura, perquè s'hauran de demostrar diferents aspectes de la festa.
L'acte ha servit per presentar el funcionament i els comentaris tècnics de la cursa. Al llarg de 9 dies, els participants hauran de recórrer una ruta per diferents actes organitzats per les colles de blaus. Així sona la banda Altenes, una formació nascuda a Lliçà d'Amunt, que ha encetat el FIMAC, el Festival Internacional de Música al Carrer, organitzat pels blancs. Aquesta és la primera vegada que la colla ha posat en marxa una programació musical de carrer per conèixer grups amateurs de la comarca i que així es puguin promocionar. Aquesta iniciativa crec que és una forma de que grups que no tenen cabuda dins de la Festa Major o grups més locals puguin sortir al carrer i es puguin expressar també i estar més a prop de la gent. Quan ens van comentar els blancs la possibilitat de venir a la Porxada, tot l'equip que ens han posat els blancs i el bé que s'han portat, la veritat és que era una ocasió brillant. I el concert ha anat molt bé i estem molt contents. La banda Altenes va néixer fa poc més d'un any a Lliçà d'Amunt i ara ja plega al voltant d'una quarantena de músics. Són persones de diferents municipis vallesans i tant poden ser joves com fins i tot jubilats. Hi ha gent que és, hi ha algun jubilat que feia molts anys que havia tocat amb orquestres i ara està aquí. I aquesta idea és replegar gent jove i no tan jove. I és una banda amateur, però hi ha professionals que hi toquen, n'hi ha que no, potser no toquen tant, no tenen tant nivell com... I els uns amb els altres, aquesta és la idea d'una banda de música. En el concert d'aquest dissabte, la nit a la Porxada, s'han pogut escoltar les bandes sonores més mítiques del cinema, amb una projecció d'imatges d'aquestes pel·lícules. Enguany, la ciutat ha fet ballar els patrocinadors i col·laboradors de la Festa Major, l'acte d'agraïment que cada any fa l'Ajuntament a les empreses i comerços que hi col·laboren ha tingut un marcat accent musical. El grup de danses tradicionals Passa el Pas ha ensenyat 4 passos als patrocinadors, que d'aquesta manera han quedat immortalitzats. Enguany, entre 38 empreses han reunit 70.000 euros, que serveixen per finançar algunes de les moltes activitats de la festa. D'entre aquests col·laboradors, n'hi ha molts d'històrics. Estabanell està sempre compromès i involucrat en els actes dels municipis on té història, i Granollers és la seu, i és on més ens involucrem en actes, en suport a entitats, i concretament a la Festa Major, perquè també s'han de fer coses divertides. Les empreses patrocinen actes com la Rosada, el concurs de rajolers i els espectacles i actes de competició. A més, però, 92 comerços de la ciutat aportaran uns 5.500 euros a través del recapte, una iniciativa de la Comissió de Festes en què els establiments aporten 60 euros i es converteixen en punts d'informació. Entre uns i altres n'hi ha d'antics i de nous, i alguns que fins i tot han arribat en època de crisi. Nosaltres som una empresa que portem a Granollers ja una miqueta més d'un any, i llavors ens agrada molt integrar-se a el que és la ciutat de Granollers, i crec que una de les maneres d'integrar-se és col·laborant amb la Festa Major. Doncs és un acte que realment identifica molt les persones d'aquí a Granollers, i és un acte que els sentim molt identificats i ens agrada donar-se a conèixer una cosa popular i una cosa que crec que és important tant per nosaltres com per la ciutat de Granollers. En la passada edició l'aportació va ser de 80.000 euros, 10.000 més que aquest any. Aquesta imatge es repeteix milers de vegades durant la Festa Major de Granollers. Gent que utilitza el seu telèfon mòbil per immortalitzar un moment de la festa. Aquest any, i per tercera vegada, el gest pot tenir premi. Només s'han d'etiquetar les fotos o els vídeos que es facin amb el hashtag FotoB&B. Els guanyadors s'enduran estades a hotels, entrades pel gimnàs o vals de descompte per botigues de la ciutat. Hi ha un jurat i el jurat és el que decideix les fotografies guanyadores. Hi ha un dels premis, el dona Nació Granollers, el tria Nació Granollers, que és la millor redacció. BOTV escull el premi al millor vídeo dintre d'Instagram. Aquest any el concurs compta amb la col·laboració de Descobreix Catalunya, uns promotors de concursos a Instagram que ajudaran a fer-ne promoció. S'espera repetir la mateixa quantitat de fotos que l'any passat. Cada any hem aconseguit més o menys unes 4.000 fotografies i aquest any com a mínim igualar-lo o poder ser superar-lo. Hi ha limitacions tecnològiques que a hores de molta afluència de públic no hi ha prou cobertura i no es poden pujar fotos, però a veure si assolim les 4.000 un altre any.
Qui vulgui participar té temps fins que acabi la festa major aquest diumenge a la nit. Es coneixerà la decisió del jurat 15 dies després. Bona tarda, Alba. Molt bona tarda. Estem aquí al bell mig de la carretera, on ja es veu aquí l'aglomeració de gent. Com estan anant aquests 4 dies de festa major? Jo crec que estan anant molt bé, molta gent al carrer des del dissabte i les colles blancs i blaus amb un ritme ja frenètic, organitzant actes i allò, proposant-nos a tots els ciutadans que participem d'aquesta festa. Molt bé. Va començar la festa el dissabte, el diumenge va ser la cerimònia d'inici, diguem, amb el lluïment de les colles, el repte. Va ser un repte pel que vam poder veure en què les colles van reflexionar molt sobre el model de festa. Va ser bastant reflexiu. El vas veure? Què et sembla? El vaig veure, òbviament, després del cercavila d'inici on totes les colles i tots els grups de cada una de les colles participen, fan el seu lluïment i després el repte. I jo crec que les colles reflexionen tot l'any, no? Una mica el paper de la comissió és, quan acaba la festa major, avaluar la festa major que acaba de passar, a buscar aquells elements a millorar i ja preparar la següent festa major, no? Aquest és el ritme habitual, i sí que també en el si de la comissió i per tant en el si de cada una de les colles constantment s'està reflexionant i pensant sobre aquest model de festa, no? Fa poc més de 30 anys que va néixer aquest model i està creixent any rere any. Està consolidat, són 9 dies de festa en una ciutat de 60.000 habitants, molta gent al carrer i per tant com creix la festa, de quina manera pot créixer, de quina manera es financia, de quina manera s'organitzen les colles, una festa molt especial que la fa la gent, que no passa a molts llocs i per tant és feta per la gent i voluntàriament, doncs porta aquest tema, no?, a reflexionar sobre la festa. I és un element que en parlem bastant sovint i que també tenim sobre la taula de la comissió, doncs parlar-ne i afrontar, doncs, cap on va la festa major. Aquest és el model consolidat ja, però com la ciutat viu aquests 9 dies de festa. A banda de les colles, hi ha també les entitats culturals de la ciutat. Fins a quin punt tenen un pes important en aquesta festa, consideres? Les entitats són essencials, no? També aquest any celebrem 20 anys de diferents entitats, de Pas al Pas o de les Bastoneres. Per exemple, les Bastoneres és una entitat que neix arrel d'aquesta festa, no?, de la Colla dels Blaus. El Xics és una entitat que va néixer també, els castellers, d'aquesta festa. Els Diables, tenim Diables perquè van néixer també d'una de les colles, no? Correfoc, Correaigua, les diverses entitats, el Drac, moltes de les entitats de cultura popular i tradicional de la ciutat han nascut arrel de la festa major. Per tant, són essencials perquè la festa segueixi sent i segueixi tenint aquests elements, no? I també tenen el seu acte i el seu protagonisme dins la festa major. Els espais de la festa, ja fa alguna edició que hem vist nous espais potenciats, diguem, el Parc Torres Villà o la plaça de les Hortes, que aquesta és com més novedosa. Es segueix apostant per mantenir-los? Com valores el funcionament? Es segueix apostant. O sigui, l'any passat vam inaugurar aquest nou espai de la plaça de les Hortes, que potser podríem dir l'embalat de la festa major, no? Aquest espai més tranquil de dijous, divendres, dissabte i diumenge de festa major, l'últim cap de setmana, que acull les havaneres, que acull el tradicional ball dels Miven, que acull una ballada de sardanes, acollirà un concert de salvatana i acull els balls tranquils de vespre nit, no? Per tant, jo crec que podríem anomenar aquest embalat de la festa a la plaça de les Hortes, que es va valorar bé l'any passat, i aquest any, per segon any, es torna a vestir d'embalat i de festa. I el parc, un espai molt, molt, molt adient, no?, per aquestes èpoques de calor. El parc també com a espai de compartir, de passejar, espai familiar. Ja avui aquesta nit hi tenim les dames de foc en el parc, però a partir de demà doncs ja s'instal·len els diferents bars i espais de menjar, allò per anar a sopar tranquil·lament en allà, veure cinema, o bé també tots els espectacles de circ a nivell familiar que hi ha dijous, dissabte i diumenge a la tarda. Com funciona el finançament de la festa major? Perquè ja portem uns anys, diguem, que malauradament no es disposa de tot el que es voldria. Es va mantenint el pressupost? En els últims anys el pressupost de la festa major, com tots els pressupostos de tothom, els públics, els privats, els de les empreses, els de les famílies, ha baixat, ha disminuït, i també l'hem disminuït des de l'Ajuntament. El pressupost funciona, per una banda, el de cada una de les colles, blancs i blaus, s'espavilen, troben el finançament, troben els seus patrocinis a través del merchandatge, a través dels diferents actes que fan. Doncs també és una manera que la gent, comprant merchandatge de les colles, samarretes, mocadors, consumint en una barra de les colles, doncs també
formi part de la festa i ajudi a les colles a fer els seus actes. Moltes empreses, ahir vam fer l'acte d'agraïment, aquestes més de 35 empreses de la ciutat que participen i col·laboren any rere any amb diners directament, aportacions econòmiques i amb espècies, i tots aquests comerços més de 100 de tota la ciutat que també amb les seves aportacions doncs, fan aquesta festa, i l'aportació de l'Ajuntament. Jo crec que són aquestes tres bandes, les colles, l'Ajuntament i la banda doncs, també d'empresa privada i comerços de la ciutat. Gràcies a tots fem la festa. Guanyaran els blancs? Això mai se sap, blancs o blaus, veiem tots blanca. Estan... Sí, jo sempre sóc blanca, però no sempre guanyen els blancs. Blancs, blaus, tots, jo crec que gairebé tots els ciutadans d'aquí de la ciutat ens hem mullat i ens identifiquem amb un color, però que guanyi el millor, no? Com diu la guimbada, la festa és dia a dia, els 365 dies l'any que les dues colles treballen a fons i aquests dies al carrer veure quina de les dues colles treballa més amb l'originalitat, la diversitat, la participació, tots els ítems que té aquest jurat la difícil tasca de valorar, més les proves competitives. Per tant, fins diumenge hi ha molt camí per córrer. Molt bé. Cinc dies de festa major que encara queden i que des d'aquí animem a que continuï la gent sortint al carrer i a gaudir de tot el que s'està fent. Hola, Damaris. Ens hem traslladat uns metres més amunt d'on estàvem amb la regidora Alba Barnosell. Hem pujat fins aquí, a prop de la plaça Perpinyà, on a 8:15 han fet un acte la colla dels Blancs. Ara ja estan acabant i en breu començarà un altre acte, just a les 9 del vespre. Serà aquí al costat, a 30-40 metres al costat de la plaça Perpinyà, concretament a la plaça de Can Sínia, on els Blaus faran un tas de calimotxo. És només una prova de la gran quantitat d'actes que durant aquests dies de festa major s'estan fent per la ciutat. Fins a 200 actes han organitzat la colla dels Blancs, la colla dels Blaus, l'Ajuntament, entitats culturals de la ciutat. Una prova de la implicació que hi ha amb la ciutat i amb aquesta festa major. Cada dia, cada hores que passen, hi ha més gent al carrer i així ho estem explicant a l'Infovallès d'avui, a l'Infovallès de demà i tots els que quedin. Ens acomiadem des d'aquí, des del centre de Granollers. Invertim en vostè, invertim en el seu futur, perquè sabem que invertir en vostè, en el seu confort i en el seu desenvolupament econòmic és invertir en un futur millor per a tots. Estavanell Energia, sempre a prop seu.